Bé, doncs aquesta roda de premsa és el tret de sortida que fem de la campanya de Prou corrupció a la sanitat pública. És una campanya que fem des de les CUPs, el Cafè amb Llet i el CATAC CTS. La campanya consistirà en un cicle de xerrades, d'exposicions i accions al llarg de la comarca. El nostre àmbit d'actuació se centra en l'àmbit d'influència de la Corporació Maresme-Selva. El meu paper aquí és, en quant he participat activament, és la presentació d'aquesta revista que hem fet conjuntament el sindicat CATAC-CTS, el Cafè amb Llet i la CUP de Reus, la participació activa de la CUP de Reus, però amb totes les CUPs, amb el suport de totes les CUPs. Fem aquest comunicat de premsa per dir que la sanitat no és un negoci i defensem una sanitat pública al servei de tota la ciutadania. I que les CUPs, que ens trobem sota la influència del Consorci Sanitari Maresme-Selva, constatem que en poc temps s'han vist reduïts els serveis i prestacions sanitàries de la zona i s'han vist afectades les condicions laborals dels seus treballadors. Ens trobem, entre altres mesures, que s'estan tancant CAPs a diversos municipis de la comarca. Fan tancar sales d'operacions a les tardes, cada cop hi ha menys llits, es reunifiquen serveis com els de ginecologia menor, s'exterioritzen, privatitzen, serveis com els de toxicomania i analítiques fan pagar 5 euros per passar una nit a una cadira reclinable i un llarg etcètera. Malgrat totes les denúncies d'aquesta situació de corrupció generalitzada, els periodistes del setmanari Cafè amb Llet han rebut 2 demandes que han estat interposades per Josep Maria Via, assessor d'Artur Mas i membre dels consells d'administració d'algunes de les empreses relacionades, i per Xavier Crespo, diputat per Convergència i Unió al Parlament de Catalunya i exalcalde de Lloret de Mar. Aquests fets tenen una relació directa amb les condicions de vida de la nostra població i, per tant, creiem lògic iniciar una campanya d'informació i denúncia de les causes que han provocat aquest deteriorament dels serveis públics sanitaris als nostres municipis. A parer nostre, creiem que les principals causes que ens han abocat a aquest estat precari són diverses, però les podem resumir en 2 grans blocs: les retallades, la corrupció i mala gestió. Les CUP fan una crida a tota la ciutadania a la defensa d'una sanitat pública i a participar en la concentració de suport al setmanari Cafè amb Llet, que es farà el proper 27 de setembre a les 9:30 hores a la Ciutat de la Justícia d'Hospitalet de Llobregat. La sanitat no és un negoci. Defensem una sanitat pública al servei de tota la ciutadania. Aquest és l'inici d'una campanya informativa sobre la situació que es troba la sanitat pública catalana en general i del Consorci Sanitari Maresme-la Selva, en concret. En definitiva, que el que exigim conjuntament, i no estem sols, perquè hi ha tota una sèrie de plataformes, de coordinadores, etc. de sanitat que també hi estan treballant, exigim una total transparència amb la sanitat catalana i que s'acabi d'una vegada l'aprofitament per negocis privats lucratius.